Vostè se'n recorda del dia que es va morir? Ui, sí, ui. Sí, mare de Déu, va estar molt de temps a punt de morir, penso que el feien viure. El Franco va fer coses bones, dintre de les que va fer dolenta, que va ser els embalses, com se diu? Sí, els embassaments, això sempre ho diu tothom. Els pantanos, sí. Esclar, i la seguretat social. Volíeu el rei? A mi m'agradava el rei. T'agradava el rei? Era monàrquica. Eres monàrquica? Sí. Ah, sí, les paraules d'amor. Tan dolces i tendres, sí. No sabia més, teníem 15 anys. Todo el mundo al suelo! Ai, sí, un tenent. 30 anys farà d'això, que ara. valent va ser el que es va casar. El Carrillo. Oh! Et la mer est passée sur les sables, le pas des amants désunis. La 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 la, la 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 la. Maco? Molt. Què feien les nostres àvies quan Àries Navarro va dir allò de «Españoles Franco ha muerto»? Escoltarem les seves opinions sobre la fi del règim i la pujada al tron del rei Joan Carles, sobre la derrota de les esquerres i sobre la victòria contra tot pronòstic de Jordi Pujol. En plena transició, el catalanisme agafa la guitarra, però les nostres àvies són més d'allà o de Serrat? O bé prefereixen una balada d'aquelles d'Antonio Machín o bé un tango de Carlos Gardel? Explica'm quan mor Franco. Què recordes d'aquell dia? No vaig sentir res perquè no ens agradava en Franco. Home, clar, no, pena, ja sé que no em vas sentir, al contrari, suposo que alegria o què? No, ni pena ni alegria, no. Però aviam, els dies previs, quan allò que deies, diuen que es mor, que no es mor, que si l'estan allargant... Res, anàvem passant, no té... Jo no. Tu no? No. Ni emoció, No, però no hi havia por també per saber què vindria ara? No. Bueno, és que home, a casa... és un moment d'inflexió molt important. No, escolta, mira, jo de la feina a casa i de la casa a la feina, i a casa no es parlava mai res de res, de política... Amb l'avi no parlàveu mai d'aquestes coses? Mai de res. I quan en Franco ja es va morir, vostè se'n recorda del dia que es va morir? Ui, sí, ui. Sí, mare de Déu, va estar molt de temps a punt de morir, penso que el feien viure. Què vol dir que el feien viure? El ressuscitaven? Oh, sí, no ho sé. Deien que es moriria i no d'allò. Però aquí la gent ho va celebrar? Que es morís? Mira, poc us deia. Ves que no teníem el diari tant com ara que puguem llegir el diari. No. Final de trajecte. Han hagut de passar 40 anys i un xoc endotòxic per peritonitis per acabar amb el dictador. L'any 75 mor Franco. Quina valoració fan les nostres àvies de la dictadura? Què ha estat el pitjor? Se'n pot salvar alguna cosa? Ara ho sabrem. El Franco va fer coses bones, dintre de les que va fer dolenta, que va ser els embalses, com se diu? Sí, els embassaments, això sempre ho diu tothom. Els pantanos, sí. Esclar, i la seguretat social. Que la seguretat social ningú li agraïa i va ser molt important, El meu pare es queixava, precisament, que amb en Franco no guanyaven tant. Al revés de, mira, a l'obrer no li agradarà mai tot el que li dona.
I en canvi a nosaltres ens apallissa bastant. Sí, els apretava, però com ho feia? Els hi cobrava... Bueno, per poder pagar la seguretat social, per representar una pèrdua pels negocis, Clar, Això per havien de pagar benefici una... de l'obrer. Però el que dèiem la pare, a nosaltres ens ensolarà més aviat i l'obrer no li agradarà mai, perquè no, ja que és en Franco no li reconeixeran. Franco és fidel al seu estil fins a l'últim sospir. Poc abans de morir, firma les últimes execucions. Una de les més destacades és la mort al Garrotville del jove Salvador Puigantic, acusat de l'assassinat d'un policia. Per a molts, va ser una revenja de Franco per l'atemptat d'ETA contra qui havia de ser el seu relleu, l'almirall Carrero Blanco. I quan va passar allò del Puigantic, se'n va parlar molt i llavors es va veure molt tota la gent que estava de part del Puigantic. És que tothom, com n'ha parlat, és com si tothom ho sentís molt, no? Sí, i aquest barri es va sentir molt perquè el farmacèutic d'aquí als 15 era el pare. Ostres, I aquest tu farmacèutic... coneixies? Sí, molt. I aquest farmacèutic era com el metge de tot el barri. O sigui que era una persona encantadora, que tothom la volia, i d'això. I esclar, va passar això al seu fill i se'n va parlar molt, molt. I com llavors si descobrís més cosa, va ser. Clar, perquè ja era com al final i almenys jo la vaig descobrir, ho vaig veure més tot. Vaig pensar, ostres, això sí que és gros. Quants anys fa per l'Antal Puigantic, tu saps? Era el 74 o així, no? Sembla que sí. És que vaig veure la pel·lícula, que la van fer poc. Sí. I era dura i si penses que va ser una cosa real. Sí, sí, ui, s'anava seguint tot, se seguia molt i d'una persona passava a l'altra. Semblava mentida que ho haguessin fet. Mor Franco? Mor el franquisme? Arriben els dubtes. Què passarà amb les dretes? Què passarà amb l'exèrcit? L'únic que sembla evident és que el monarca Joan Carles I serà el successor de Franco, que ho havia deixat tot lligat i ben lligat. El franquisme no és un parèntesi. La república legalment constituïda abans del conflicte no tornarà. El meu pare d'esquerres no era. El vaig dir jo que era de dretes però moderada. I no teníem ganes de tornar a repúbliques i tot això. Volíeu que que hi hagués el rei? O no? Home, era perquè era una cosa que això ho va fer bé el Franco, no? Va evitar que el moment, no sé, la gent s'ho va prendre bé. Mira, si no havies fet res, i no havies destacat, no tenies por de res. Tenen pors que destaquen en una cosa i es canvia el règim i llavors els hi donen patacada, entens? Si tu ets neutral i vols la pau, esperes que guanyi, que et doni la pau. Però, per exemple, ja sabíeu que vindria el rei? Volíeu el rei? A mi m'agradava el rei. T'agradava el rei? Era monàrquica. Eres monàrquica? Sí. Però, ostres, al principi feia una pinta rara, no? Ah, a mi m'agradava. Sí? A mi la realesa m'agrada molt sempre. Sí. Però per què t'agradava? Mira, no ho sé. Home, per una cosa que t'agrada, però hi confiaves? Creies que tot aniria... No, això no hi pensava. Jo sabia que a mi m'agradava. Després van començar a venir castellans, que venien de su tierra, perquè allà encara estaven més malament. Com ara la Leonor, va venir molt aviat aquí. I venien a guanyar-se la vida aquí. Sí, perquè allà no podien viure. Les coses anaven pitjor. Sí, pitjor que aquí. I quan es parlava d'en Franco, quan ja s'estava morint, després hi van posar el rei que tenim ara. Ah, sí. Vostè, és a dir, d'aquests reis, aquí n'havien sentit a parlar? Sí, amb llibres i així, sí. Sí, però... I vostè, aquí la gent què en deia? O els hi era igual? Era igual. Adolfo Suárez, president del govern des de 1976, convoca les primeres eleccions democràtiques pel 15 de juny de 1977. La Constitució serà ratificada en referèndum un any més tard i proposa una monarquia parlamentària. En paral·lel, el president de la Generalitat a l'exili, Josep Tarradellas, torna a Barcelona i pronuncia 6 paraules que es faran famoses. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí.
Serrat. Ai, González. Mira, la Nancy González, ves per on? La Pradera, la Trinca... Però si no poden estar lluny, aquests albesens. Els vaig desar perquè els canvio. Mira, veus? Així les fosques, mira, me'ls vull tancats, faig així. Altre cop. I si estic a l'última, que és les fulles mortes, la poso aquí i torno a venir cap aquí. I llavors, quan ja ho tinc pagat, torno a tancar. Tanco. Ai, em vaig a dormir. Que així passem les nits, amb la musiqueta. I així passem les nits. I ara tinc companyia. I l'altre dia li vaig posar, el tenia així, jo dormint i ell aquí. Li vaig posar el gat a l'auricular. Es va quedar així. Li vas posar l'auricular al gat a l'orella? Sí, com que el tinc aquí... Però tu vols que li peti l'orella? Home, aquí, a dintre l'orella no, però li vaig dir, mira, escolta. Es van retirar una mica... Tu diràs, estava altíssim, diu. No va fer així. I es va quedar quietet? Sí. Bé, no el vaig treure de seguida. Es va quedar quiet perquè no les fulles mortes. Tu penses? Sí, escolta, sí, l'enterro. El meu enterro sense les fulles mortes, mira, perquè jo, veuràs com la caixa fa. Si ho fa la mama, que li vaig deixar apuntar el que m'ha de posar. Mira que ho ha apostat, mira, amb el cigarret, ves? Allò encara no hi havia la llei antitabac aquí. Però jo trobo que als homes els hi està molt bé el cigarro a la boca. I el càncer de pulmó també els hi està molt bé, A més, jo soc del maig del 68. Prohibir. No s'ha de prohibir fumar. El repertori musical de les nostres àvies és molt ampli. Moltes es declaren fans de la Piquer, de Machín o de Gardel. La Paquita té devoció per la Mili Vendrell i a l'altra Paquita no li desagraden els Beatles. I l'harmonia, com ja hem vist, és amant de la cançó francesa, especialment de les fulles mortes, d'Yves Montand. Tinc 3 versions. Aquesta és una que casa mig cançó la diu parlant. Llavors l'escolto com si em parlés a mi. I després fa la. I després ja està, ja m'adormo amb la pastilleta, Prenc la pastilleta, que ja me la poso aquí, veus, com que no fumo, poso una pastilleta i mitja. Hi ha dies que la primera ja dormo. Hi ha nits que em desvello per pensaments. Aquesta nit passada he dormit poc perquè sabia que havíeu de venir, estava molt nerviosa. M'he hagut de prendre una i mitja. I ja està. Les feuilles mortes se ramassen a la pela. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous rappelle. Toi, tu m'aimais, moi je t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement. Ça me fait de bruit et la mer passe sur le sable, le pas des amants désunis. La. Maco? Molt. Bueno, tu em deies que sempre t'agradava la música aquesta marxosa, la salsa, tota aquesta música, però hi ha algun grup que t'impactés? L'Elvis Presley, els Beatles, per exemple, et va... Els Beatles m'agradaven. Alguna cançó d'ells, sí, és maca. O sigui, et va xocar, et va semblar un canvi... El primer va una mica raro, però vaig adaptar-me, m'agradava. I ballàveu igualment amb els Beatles? Bueno, sí, ballàvem tot el que era. I després tu amb els fills, com ho vas tractar el tema de deixar-los sortir? Ells ja volien sortir més hores? Com era? Sí, ja em feien patir, ja, Calafell sobretot. A l'estiu sortien... Al principi no. Els grans, a l'una eren a casa. A més, no hi havia boats. Es ballava dintre de les cases. A casa d'un tio de l'un o a casa de l'altre, no? Però després, quan van començar les boats i posar-les fora del poble, amb agafar cotxes, ja van venir els cotxes, ja feia patir més. Durant la transició, les protestes arriben en forma de cançó. El grup de folk i els 16 jutges seran els primers en posar música a les ganes de llibertat. No tots són cançons de protesta. També hi ha espai per al romanticisme i la renovació musical, però per a molts seguidors, els cantants són la veu del poble. A part de la nova cançó, hi ha d'altres estils que revolucionen l'escena musical. Sisa s'inventa la música galàctica. Pau Riba crea un dels discos més avalats per la crítica, Dioptria. I a la Sala Celeste triomfa el sol laietà. Tot això sense oblidar la rumba de Peret i el Pescaïlla, el jazz de Tete Montoliu i l'humor d'un grup inclassificable, la Trinca.
Escolta'm, aquest és aquella que diu com el Far West no hi ha res a la tribu, que això som com una tribu d'apatxes. Som i serem gent apatxe, tant si es vol com si no es vol. I ara ens volen fer la guerra, no sé què, i ens han tret la parla nacional. No te'n recordes? No se'n recorda d'aquesta cançó? Que bonic és el Far West, que bonic és Oklahoma, com el Far West no hi ha res. Oh, que animals que són. La trinca en tenia de bon, en tenia de bon. Aquest, quan vaig veure allà a la gasolinera, com si fos ara, anàvem a l'Estartit, quan vaig veure l'Ovidi, el Serrat i la trinca... Serrat, no. El Serrat. El Serrat. El Serrat. Aquest tenia cançons molt maques, no? Bueno, el llac també són molt tristes, però pues, en aquest moment no me'n recordo ara quina. Ah, sí, les paraules d'amor. Són dolces i tendres, sí. No sabia més, teníem 15 anys. El món està ben girat, és aquella la padrina. Els veïns es desconeixen i es divorcien els casats, i els divorciats reincidents. El món està ben girat. I fa anys que tinc... I aquest, el Plany del Mar, és maquíssim. El Plany del Mar. No sé quina és. Ai, sí, home. Això s'està acabant, aquesta m'agrada molt. Afanya't i vine. Truco d'una cabina, l'única que funciona a la ciutat. Deixo que tot vine de seguida, afanya't que farem tard. Per alguns, la nova cançó és un fenomen musical, per d'altres, un fenomen polític. Sigui com sigui, ens queden les cançons d'intèrprets com Lluís Llach, Serrat, Raimon, Quico Pi de la Serra o Maria del Mar Bonet. I també d'Ovidi Montllor, el preferit de l'harmonia. I entre el Serrat i el Lluís Llach, amb quin et quedes? No, amb el Serrat. I el Llach m'engola molt la veu, no les paraules, com la Montserrat Caballé que canten així, i no. No l'entens? No. No. Molt bé. Jo, al ser l'avenida valenciana, quan sento, per exemple, el Raimon que canta així, que no tan valencià com l'Ovidi. L'Ovidi Montllor canta en valencià. Sí. M'encantava l'Ovidi. Quan es va morir l'Ovidi Montllor vaig anar al tanatori. No hi havia ningú, només hi havia el Raimon i el Toti Soler, sols, amb el mort. Ah, sí? Li vaig deixar una rosa, li vaig donar la mà al Toti i al Raimon i me'n vaig anar, que jo ja l'havia enterrat allà, a les Corts. Ah, sí? No sabia que havies anat. Sí, a l'Ovidi m'agrada molt, molt. «1976. Milers de persones es llencen al carrer per reclamar llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Primer a Sant Boi i un any més tard a Barcelona. El 1980, Jordi Pujol guanya les primeres eleccions. Les esquerres, que havien triomfat a les eleccions a les Corts, quedaran relegades 2 dècades a l'oposició. Les primeres eleccions, sí, per això, no? Vas anar a votar, no?, les primeres eleccions? Sí. Per qui vas votar, ja? Podem saber? Convergència. Per què vas votar Convergència? Perquè el Josep també és convergència. El Josep és l'avi. Jo feia igual que ell. Tu feies igual que l'avi. I l'avi et va dir, votarem el Pujol? Sí, senyor. Jo feia tot el que l'avi volia. Jo no tenia ni veu ni vot. Home, però això... No, és igual. Ell ho trobava bé, doncs jo també. Lo que és bueno para ti és bueno para mi. Sí. Jo tot el que ell em deia, doncs sí. I per tu estava bé, això? Jo, per mi, tot el que ell deia estava bé. Però és ben bé diferent d'ara, no trobes? Bueno, jo no. I en canvi ara t'has convertit en una àvia superindependent. Home, perquè m'he quedat sola, mira. Clar, però, veus? Sí, però no. Escolta, jo tot el que ell feia ho trobava bé. El 23 de febrer de l'any 81, el mateix any de l'atemptat al Papa i Reagan, té lloc l'últim ensurt de la transició, l'intent de cop d'estat de Tejero. Alguns estudis aplaudeixen el paper del rei Joan Carles. D'altres afirmen que la societat i la classe política ja no volien tornar als temps de la dictadura. Ja havien passat una guerra i ens esgarrifava una altra. Clar, i no vau reaccionar el dia que va passar? Anava vau pensar que podia haver-hi una altra guerra o què vau pensar en aquell moment? Hombre, si penses què passarà, la incògnita. Jo venia a veure el meu gendre, que estava aquí a la clínica amb l'autobús 16, i el xòfer tenia una ràdio posada i ho van dir-ho. I la gent com va reaccionar a l'autobús? Ai, la gent m'era tot... Oh! Tu
Però una mica desorientat, suposo, Sí, no? sí. Tampoc. Ja saps que l'any que ve es compliran 30 anys del 23F, ja? 30? Clar, jo tenia 3 anys. Ah, com recordes aquell dia? Estaves pendent de la tele? Recordes alguna cosa? Vols que digui que no me'n recordo què era el 23F? El 23F, el Tejero. Todo el mundo al suelo! Ai, sí! Un tant... 30 anys farà d'això, que valent va ser el que es va quedar sentat. El Carrillo. Oh, que valent!